Soc educador social, soc pedagog, llicenciat en el seu moment en pedagogia, després doctor en pedagogia. Ho vull dir perquè abans ho estàvem comentant en la prèvia. Jo vaig començar a treballar com a monitor en un centre d'esplai, després en un centre de protecció a la infància quan vaig acabar la carrera, i a partir d'aquí el meu món ha estat treballar com a educador social. Fins ara fa uns anys que, bé, a partir d'un projecte que es va iniciar aquí a la Universitat Oberta de Catalunya, que era posar en marxa el grau en educació social, la primera vegada, diguem-ne, que aquí a Catalunya es muntava un grau amb aquestes característiques, no?, en el que la formació majoritàriament és online. El projecte em va engrescar i vaig començar a treballar com a professor aquí fins ara fa, doncs, 4 anys i escaig, en el que, bueno, tinc la responsabilitat ara de ser el director del grau d'educació social. A més d'això, no puc estar-me sempre de fer altres coses. A vegades té a veure amb supervisions, amb centres o institucions d'educació en el sentit més ampli, viatjar el màxim possible per conèixer altres experiències educatives, i sempre molt ficat en aquesta qüestió educativa, que en realitat és el que té a veure amb... Ara és la meva ocupació, però sempre ha estat també la meva preocupació. Són d'aquelles preguntes que jo cada cop tinc més clar que el millor són bones preguntes. Després les respostes, possiblement un pot fer un avançament o una qüestió amb això. És una relació, és una articulació que des de que té a veure amb tota la història de la pedagogia. Vull dir, és una cosa, diguem-ne, que les diferents generacions de pedagogs, de pedagogues, d'educadors, d'educadores, ens hem fet i ens haurem de fer sempre, no? Quina és la relació? Jo, una de les coses que per mi em va obrir una mica la mirada davant d'això és quan vaig llegir un prefaci, un pròleg d'un llibre que en el seu moment en castellà el van traduir com una cosa terrible, no? Ja t'he dit abans que jo vinc del món de la protecció a la infància, i vaig llegir un llibre d'August Einhorn, costa una mica el nom, però que el van traduir com Juventud Descarriada, o sigui, una cosa terrible, no? En el seu moment era una traducció del 1940 i pico. I en aquell llibre, curiosament, hi havia un prefaci, un pròleg de Freud, de Sigmund Freud, no?, del psicoanalista. I ostres, vaig començar a llegir-lo, i en aquell pròleg vaig descobrir, ell plantejava que hi havia 3 professions impossibles, no?, 3 professions que mai s'acaben de fer del tot, no? I una era curar, i ho deia des del punt de vista, evidentment, de l'anàlisi, de la psicoanàlisi, però en el sentit més ampli de la paraula, quan parlem de curar el cos i la ment, i deia curar, governar i educar. I aquí és on jo vaig fer clic. Dic, això té algun tipus de relació. Possiblement no l'he descobert del tot, no? Però el fet de que aquesta primera articulació, sobretot amb la qüestió d'educació i política, que és la que ens travessa, més en moments com l'actual. Jo parteixo de la base de que l'educació en si és un acte polític. Ara, cuidado, a vegades se'ns omple la boca a tots, i jo el primer, de fer assimilacions excessivament ràpides, excessivament, a vegades molt, diguem-ne, molt tovetes, no? Bueno, educació o política és el mateix. Bueno, no, jo crec que és important analitzar-lo, veure quina és la realitat. Som fills de la nostra actualitat també, però som fills del passat, i per tant això també ho hem de tenir molt en compte. Partint de la base, insisteixo, en que el fet d'educar en el sentit més estricte de la paraula ja en si porta un considerandum importantíssim, que és un acte polític. És a dir, aquell que en un moment donat diu que vol educar, en si ja està prenent una decisió política, en el moment en el que l'educació hi té un punt importantíssim de transformació de la societat, de transformació, evidentment, del món, però també una de les coses que deia Hannah Arendt, que és una altra de les autores que per mi, diguem-ne, marquen moltíssim la trajectòria que un pugui fer pensant sobre aquest tipus de relacions, no? Ella ja ho plantejava, no? El que realment vulgui educar ha de responsabilitzar-se d'això, i no pot educar qualsevol, no? I amb això jo crec que marca un punt d'inflexió amb la consideració de l'educació com un acte polític. Més a més, en el moment en el que estem vivint ara, i quan dic el moment em refereixo en la qüestió globalitzada, eh? O sigui, una de les eines de transformació social, cultural, econòmica, política, és l'educació. Segueix sent l'educació. Hi ha encara una diferència brutal
radical, però radicalment posada sobre de la taula, que encara hi ha moltíssima diferència entre el que pot accedir al món de la cultura i el que no. I si l'educació té alguna cosa, precisament, el que trenca és amb els destins socials, i això és política, no? O almenys jo ho crec així. Evidentment, com et deia abans, no? O sigui, el fet de que al llarg de tota la història de l'educació, de la història de la pedagogia, de les idees pedagògiques, això estigués present i present en el debat, té a veure precisament amb aquestes contradiccions. És hora també d'assumir que hi ha certes relacions que són controvertides, és a dir, que són paradoxes en si mateix i que, com tota paradoxa, no té una solució. No és dir tampoc de manera radical, és que l'educació no és neutra, o l'educació és neutra. No, a veure, què és el que fa que pensem que l'educació realment té una certa actitud neutra en relació... A vegades neutra també està utilitzat manipuladament, no? Perquè neutra exactament què vol dir? Perquè en tota relació humana hi ha una transmissió. I una transmissió, tu deies, no? D'idees, de valors, però també de consideracions i de transmissions culturals, de formes culturals, per exemple, de relacionar-nos. I això té a veure amb l'educació. Per tant, evidentment, l'educació va carregada, diguem-ne, d'intencions. No hi ha educació si no hi ha una intencionalitat. Almenys jo crec que així. L'educació espontània, jo no me l'acabo de creure allà. O sigui, no és una qüestió que només per un mer contacte un altre s'eduqui. No, ha d'haver-hi algú que vulgui educar i un altre que, d'una manera o d'una altra, consenteix també a ser educat. I en aquest treball està això. Per tant, neutre no ho és de neutre. Mai l'educació, afortunadament, ha de ser neutra. Està carregada d'ideologia. Una altra cosa és en quina ideologia està sostinguda precisament l'educació. I aquí n'hi ha, evidentment, n'hi ha moltes posicions i molts posicionaments ideològics. I per això hi ha diferents models educatius i no hi ha un model únic d'educació. Moment actual, el que em digui ara que l'educació tal com està plantejada, i parlo ara en termes escolars i no escolars, o sigui, inclús en entorns familiars, el que em digui ara que no està carregada d'una ideologia molt concreta, quan estem parlant d'una educació que prepari per un lloc de treball, que prepari per sobreviure en aquest món, que et faci ser un emprenedor. Tot això està carregat d'ideologia. Possiblement és una ideologia en la que un no s'hi sent còmode. Jo, particularment, no em sento còmode amb això, però està carregada d'ideologia. Evidentment, hi ha altres models, i que una mica en la dialèctica d'aquests models és on podem trobar aquells elements que ens permetin reflexionar sobre això i prendre una decisió. I que un prengui una decisió de que ens agradi o no ens agradi, tots tenim un model, una idea de l'educació. Tots. A vegades som conscients, a vegades no som conscients. Però jo de pensar, no, jo sóc eclèctic, no? Agafo una mica d'aquí, agafo una mica d'allà. Jo he arribat un moment a la meva vida que això no m'ho crec. Totalment d'acord. O sigui, no hi ha reflexió sobre l'educació si no posem sobre de la taula un exercici crític. I quan vull dir un exercici crític, abans ho comentava amb la Maria, amb la vostra companya, a vegades quan parlem de qüestions crítiques, o millor dit, quan parlem d'un posicionament crític, sembla que tenim la tendència a pensar que és anar a carregar-se tot allò, no?, que forma part de l'ordre establert. No, a veure, fer un exercici crític vol dir sotmetre a anàlisi i a reflexió inclús al propi pensament. És a dir, allò que m'ha acompanyat durant molt de temps és important posar-lo a reflexió. Cuidado, a reflexió compartida. És a dir, no és una intrareflexió constant, que sí, i això cadascú, diguem-ne, en el seu entorn íntim ho ha de fer de la manera que cregui més oportú, però a una reflexió col·lectiva. Això jo crec, no només en el món de l'esplai, amb tot el món educatiu en el sentit més ampli de la paraula, i tenim una certa mancança darrerament. Ens hi costa molt sotmetre a anàlisi, sotmetre a crítica tot allò que fem. A vegades donem per fet que allò, com que ho fem amb bona intenció, doncs ja n'hem pagat la pena, o sigui, ja està. I a veure, jo recordo la meva iaia pobreta que deia, diu que el cementiri estava ple de bones intencions, no? Una metàfora molt interessant de, bueno, sí, clar que hem de tenir bones intencions, no anirem a fotre a l'altre, no? Però només amb bones intencions, si no les carreguem precisament d'aquesta anàlisi, d'aquesta reflexió, es pot convertir en una transmissió, que tu deies abans, no molt bé, de valors, d'idees, però buides.
buides de contingut. Perquè en definitiva l'educació no deixa de ser aquesta transmissió d'uns certs codis perquè tu en puguis fer a la vida el que tu creguis convenient. Però que tens aquests codis, o sigui, el dret a l'educació és el dret a tenir aquests codis, valgui la metàfora, eh? Que puguis tenir aquest accés. Per això et deia que abans la diferència tan radical que hi ha a l'actualitat entre el que, per exemple, el que llegeix i el que no llegeix, el que sap llegir i el que no sap llegir, la diferència segueix sent radical. És, si vols, una mica exagerat, eh, com a exemple, però és una mica per descriure un panorama que a vegades ens oblidem, i és que és molt important que en institucions com l'Esplai puguem posar a l'abast de tots els nens i nenes, tots, és igual que siguin verds, rojos, amarillos, és més igual, no importa, tots els nens i nenes poder posar precisament a les seves mans l'accés al que els hi pertany, que és el món, és seu. I nosaltres l'únic que fem és una mica de mitjancer d'això, no? De mediador, si voleu, entre el món, la cultura i els nens, no? I aquesta és la nostra obligació, la nostra responsabilitat, i això ens obliga a repensar, a pensar constantment en què estem transmetent, com ho estem transmetent, què els estem ensenyant als nens, perquè a vegades els hi podem dir que han de ser solidaris. Però és curiós quan a vegades un troba persones que li diuen a l'altre que ha de ser solidari, no? Quan possiblement la transmissió té a veure amb una altra cosa, té a veure amb com tu transmets que allò que té a veure amb la solidaritat és una cosa que no es pot a vegades ni veure, sinó que ho transmets perquè precisament tu tens aquest posicionament i aquest plantejament. I això és el que acabes transmetint, aquest sentit. No perquè li diguis a l'altre que sigui solidari i tots els valors que vulguem posar en una època, només per dir-li o només per pensar que tu ja ho fas així, això l'únic que fas en realitat és plantejar-li o traspassar-li una bona intenció. Ja està, res més, no? Buit de contingut, en realitat. Per tant, sí, hem de seguir pensant, de reflexionant. Jo he après moltíssim, no ho diré mai, no, jo no he après res a la universitat. Clar que he après moltes coses a la universitat, però la universitat no deixa de ser el primer trampolí de formació, no? Tu et formes allà i t'hi trobes, i a més descobreixes moltes altres coses que no tenen a veure amb el contingut concret, no? Per suposat, no? I per les edats i tot el que tu vulguis, no? Però després, quan una comença a treballar i treballa amb nens, i la primera vegada que tu vas amb tota la bateria de coses que has après, no? A la universitat, als llibres, i li ofereixes, no? El nen, insisteixo, amb tota la bona intenció, fins que t'hi trobes un nen o una nena que et diu no. Això que ha de dir, no. I aquí comença un altre procés de formació propi en el que tu has de poder pensar, bueno, què és el que no li estic oferint? A lo millor és que no li estic oferint de la manera més adequada, compartir-lo amb d'altres, en els esplais i equips de monitors, en les escoles i equips docents, en molts altres jocs i equips educatius, no? Que darrerament estan... són bastant poc proactius a l'hora de discutir. Ens passem moltes hores discutint sobre qüestions d'organització, de planificació, d'horari. No discutim a vegades sobre allò que sí que és important, i és que quan un nen o una nena ens diu no, ens està dient alguna cosa, no? Ens està posant allà. Darrerament el pitjor de tot això és que quan a vegades ara trobes amb alguns educadors, educadores, en el sentit més ampli, d'educadors i educadores, en el que quan un nen o una nena els diuen que no, ràpidament detecten que el que té és algun problema psicològic. I això és terrible. Terrible, perquè al final és passar la responsabilitat a l'altre, no? Independentment de si un nen o una nena té dificultats, pot tenir dificultats en aquest àmbit, per suposat. Però no és l'explicació de les coses, no? Hi ha una certa tendència en el món de l'educació a deixar-nos colonitzar per aquest discurs, moltes vegades sí, no? Tot allò que comenci per sí, el que tu vulguis, no? Això ens allunya de la reflexió, perquè ja tenim, diguem-ne, una explicació de manual. Si un nen et diu que no, és que té un trastorn opositor a l'autoritat, per exemple.
L'educació no la podem entendre per fora, diguem-ne, d'un univers en el que totes aquestes qüestions que marcaves, econòmiques, culturals, polítiques, socials, o sigui, que estigui desconnectat de tot això. És impossible. Una altra cosa és que ens trobem en una època, i això possiblement és una miqueta arriscat dir-ho d'aquesta manera i amb poques paraules, i caldria doncs ampliar una mica més, no? Però, i possiblement és més del terreny de la intuïció, no? Que no pas d'una qüestió científica o comprovada, no? Però a mi em dona la sensació, i sobretot immers com estic ara en la docència universitària, em dona la sensació que ens estem trobant amb una educació molt instrumentalitzada. És a dir, una educació al servei de. I que a vegades no ens adonem, no? No ens adonem perquè a vegades aquest plantejament o aquest model educatiu està molt, diguem-ne, molt pintat de colors bonics. És com si fos un gran foc d'artifici, no? Inclús venut des d'un punt de vista que a mi particularment em fa molt de mal, i és que l'educació ho pot tot. Jo crec que l'educació no ho pot tot. I això no menysprea l'educació, al revés, li dona un valor. Ho dic perquè quan un planteja que l'educació ho pot tot, en realitat el que estem posant aquí o el que hauríem de poder tenir en compte és el revers d'això. Quan una cosa ho pot tot, el fet de que acabi no fent res és una línia molt, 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 molt prima. No? És a dir, d'intentar omplir-ho tot, a que realment al final el que estem diguem-ne, plantejant com a model educatiu sigui una cosa buida. I a mi actualment em dona molt aquesta sensació. És a dir, paraules altisonants, conceptes poc carregats de sentit, paraules que tothom utilitzem, innovació, és igual, resiliència un dia, empatia l'altre, aquesta innovació a més és com molt, molt, molt constant, no? I molt, molt habitual. No? Sembla que cada dia haguem o hem inventat la roda en el camp educatiu, quan moltes de les coses que s'estan dient ara d'incloure a les escoles o en altres institucions educatives són coses que un se'n va a llegir, jo què sé, Montessori, de Crolí, o l'Escola Nova Catalana, o pedagogs com Ennio, o sigui, tota una sèrie d'idees que en realitat ja hi eren, ja estaven posades allà. No? Una altra cosa és que les hem d'actualitzar o les hem de posar. Perfecte, si a mi em sembla molt, molt bé, no? Però no parlem d'innovació constant de l'educació, no? Perquè em dona la sensació que llavors ens acabem com distraient, no? O sigui, estem mirant o tenim el focus en una altra cosa. Quan, precisament, el que està passant ara és que, i insisteixo, és una qüestió intuïtiva, per tant, no és demostrable i és, possiblement, podem dir que és una opinió meva reflexionada, però és una opinió meva. Estem amb una educació o amb un model educatiu excessivament al servei d'altres circumstàncies econòmiques, socials, inclús polítiques. Jo tinc un objectiu, no sé si l'aconseguiré, aquesta és la idea que tinc, no? I té molt a veure amb moltes de les coses que estàvem comentant. Eh? En realitat, el que vull és, possiblement és una estratègia, però el meu objectiu és que no ens quedem única i exclusivament amb la relació idíl·lica, i quan dic idíl·lica em refereixo a ideal, no? A una relació ideal entre educació i política, i que això ens ho pugui solucionar tot. És a dir, sotmetre aquesta relació a una certa crítica, insisteixo, crítica entesa com un exercici d'exploració, d'anar una miqueta més enllà de la superfície. No? Molt bé, tots partirem de la mateixa base. No? Podem entendre, i jo crec que algú que es dedica en aquest cas a ser monitor o monitora d'esplai o educador en el sentit més ampli de la paraula, aquesta relació entre educació i política la té present. No? Jo l'únic que vull pretendre és que puguem reflexionar conjuntament sobre quina és la relació entre educació i política a l'actualitat i sotmetre inclús a anàlisi crític la qüestió de quins són aquells conceptes que envolten aquesta relació entre educació i política. Quan parlem de militància, què vol dir? Quan parlem de resistència, què vol dir? Quan parlem de compromís, què vol dir? Quan parlem de responsabilitat, què vol dir? No? És a dir, com estem carregant de sentit en aquesta època en el que és difícil carregar les coses de sentit, com estem carregant de sentit
la relació entre educació i política en el món actual. D'això...